Tot comença aquí. Aquí, com veieu, tenim la cua. Els companys de la policia local i protecció civil s'encarreguen de portes cap a fora. Les distàncies es mantenen molt bé. Realment hi ha hagut una molt bona resposta. Llavors fan tota la cua i fins arriben aquí es renten les mans i llavors ja passen cap a dintre. Quan ells passen amb aquestes taules, aquí tenim quatre administratius, vale, els quals doncs, ells llegeixen la targeta sanitària i comproven que les dades siguin correctes. Els informen de la meva salut, de com poder donar-se d'alta la meva salut i després doncs, ja passen a la part d'infermeria. Vale? Una vegada que arriben a aquesta zona d'aquí, ells són els infermers. Llavors el que comproven és que no tinguin cap diagnòstic de sospita de Covid o Covid o hagi estat visitat en els últims dies per alguna sintomatologia de Covid. Llavors a partir d'aquí, si tot és correcte, doncs, posem el diagnòstic de cribatge massiu i realitzen la petició, que la companya després la recull i li entrega al pacient. ¿Cuántas PCRs hem fet avui, portem? Pues mira, hemos hecho todo esto, solo en la mañana, ahora, bueno, en vale. Estas horas que han pasado. Vale, vale. Y falta aún más gente. La garganta, ¿vale? Els expliquem com es fa la tècnica, vale, que és una tècnica no és dolorosa, però és molesta, realment és molesta. Vale, i agafem la mostra faringe i després la mostra nasal. En aquest estudi tenim tant TCAIs com infermeres agafant les mostres de PCR. És una mica molest, tenen ganes de plorar, tenen ganes de tossir. I en aquest sentit acaba ja el procés, ara el pacient doncs ja surt per l'altra porta i ja surt al carrer directament.